estat el que era d'un... Nosaltres enguany és el segon any consecutiu que col·laborem amb Creu Roja i col·laborant també amb els veïnats de la zona per on passa aquesta línia centre circular, per tal de poder, pues, que la ciutadania tingui més facilitat per poder optar en aquesta campanya, poder fer una donació d'una jugueta nova, d'una jugueta no sexista, d'una jugueta no bèl·lica, i ho fem amb un itinerari com a la línia antiga de línia 2, actualment línia centre circular, que passa per diferents barris de Palma, que connecta els barris de Bons Aires, també d'Esfortí, el representant del president avui, en Salvador Maimó, que ens acompanya, amb el centre històric de la ciutat, una línia que, a més, és gratuïta des de fa 3 mesos i, per tant, aquest fet de la gratuïtat ha incrementat i ha doblat els usuaris que duíem ara fa un any, per tant, més expectativa de que pugui ser un èxit aquesta campanya de recollida de joguines i fer-ho també lligada en el seu itinerari que fa aquesta mateixa línia del centre històric, que és una línia que també va molt adreçada a les compres en el comerç de proximitat, en el comerç emblemàtic, en el comerç singular de Palma i que ens fa com a ciutat única amb aquesta qüestió. Bé, el Bus Solidari és una col·laboració que fem Creu Roja amb l'Ajuntament de Palma i en CMT per ajudar a la recollida de joguines que fem cada any per intentar fer arribar joguines a tots aquells nins i nines de la ciutat de Palma que per la seva situació familiar, doncs, no poden rebre una joguina per part de Reis Mags i del Pare Noel.